Doncs això, ara sí, arrenquem motors. Benvingudes i benvinguts a una nova sessió, perquè ja és la segona que tenim aquí de convidada especial en Anna. Anna, exmembre del tribunal d'aquestes últimes opos, és a dir, que ja ha viscut de primera mà el que és ser tribunal, però amb la nova llei, situació d'aprenentatge, no? I sobretot en les noves dinàmiques i l'enrenou que l'alumne ens porta i les petites modificacions que el departament ens va traient, no? Aleshores, avui tenim l'oportunitat de poder endinsar-nos a com preparar els temes teòrics. És a dir, si sabem què espera el tribunal de nosaltres d'aquests temes teòrics, serà evidentment molt més fàcil crear realment temes de màxima qualitat, no? O, si més no, com preparar-los, estudiar-los, etc., que també us intentarem donar alguns tips, no? Aleshores, l'anterior entrevista que ja vam fer fa 2 setmanetes ens vam centrar més en el procés en si de com crear la programació i les situacions d'aprenentatge, allò que analitzaven, sí? Aleshores, ja sabeu que teniu en aquest cas la gravació, el perfil o el YouTube, on vam desengranar, no? O donar llum a molts aspectes de què hi havia d'haver la situació d'aprenentatge, però sobretot, típics errors perquè tu no els cometis, punt 1. Segon, què és allò que realment valora amb molt bons ulls el tribunal, és a dir, què és allò que pot marcar diferències, sí? I tercer, quines eren les parts una mica indispensables o aquella que els hi donaven un valor afegit. Sí? A part d'això, després van fer una taula rodona, que va funcionar molt bé, la veritat. Van sortir preguntes prou interessants. I avui, aquest cop, a l'Anna, que la tenim aquí. Digues hola, Anna. Digues hola. Hola. Que ara la tenim aquí. Ens centrarem una mica més, d'una manera més clara, sobre els temes teòrics, que és el que hem preparat per avui. Hi ha algú a part de l'Anna que té l'àudio i l'hauria de parar, perdó, interrompre així, però és l'Alba, ja està. Alba, silenciada. Sí? Aleshores, avui ens endinsarem més amb què avalua, què qualifica, què analitza el tribunal d'aquests temes teòrics. Ja us avanço que, evidentment, tenen una checklist, d'acord? Però l'Anna, com a membre del tribunal, això està superprotegit, és a dir, signen, no?, una protecció de dades. Aleshores, no ens pot ensenyar la checklist, però, evidentment, ens pot explicar, ens pot orientar, sí?, què és allò que hauria de tenir el teu temari, sabent, no?, quan ell ha avaluat les vostres opos, el que ha seguit, no? Aleshores, tindreu orientacions de primera mà, però també us diem que no us podem explicar de manera explícita, ei, això i això, sí? El que sí que podem fer, que és el que avui tindreu, són orientacions, val? Aleshores, la primera fase d'aquesta sessió d'ara seré jo el qui li faré 3 preguntetes, com l'altre cop, 3 preguntes clau, sí? La primera, quins són els típics errors a l'hora de desenvolupar un tema? Segon, quins són els punts clau o els punts que més valora el tribunal a l'hora dels temes teòrics? Sí? I la tercera, quins són els consells o què és allò que ell ha vist o experimentat als temes teòrics que us pot servir a vosaltres, no? De dir, ostres, ho he fet això i ha funcionat bé o ha fet això i no ha funcionat bé, no? I alguns tips o idees. A partir d'aquí, després tindreu una taula rodona. Si algú té alguna pregunta més o algun tema més concret, alguna suggerència o alguna que vulgueu compartir, tindreu l'oportunitat. D'acord? Sí? Doncs ara sí, superbé. ¿Quieres hablar antes de empezar, Ana? ¿Vols dir alguna coseta o anem per feina? Simplement agrair l'assistència a tothom Que guai. i, i ja està. L'altre té tropecientes visualitzacions i un feedback extraordinari de l'aportació que ja vas fer l'altre cop a la programació, que tot i que avui ens centrem en els temes, si voleu preguntar alguna cosa sobre programació, cas pràctic, situació d'aprenentatge i, evidentment, sobre temàtica, temes teòrics, millor dit, sí? Nosaltres estarem encantats també d'ajudar-vos. És a dir, la taula rodona és per tot. De fet, sempre teniu el meu perfil d'Instagram, que ja ho feu, m'escriviu qualsevol dubte, i estigueu apuntat als meus cursos o no, jo encantat us ajudem, Val? Doncs això, anem amb aquesta primera pregunta, no? Quins són, perquè és que va molt bé aprendre dels altres, els grans errors, 5, 3, 4, els que tu vulguis destacar, Anna, que t'has trobat amb els temes teòrics, val? Quins són, en aquest cas, eh, allò que tu has vist que els opositors cometen molt habitualment, sí? I que tu aconselles de que, ei, aneu en compte amb això, que és habitual que passi, no? Ens podries destacar algun d'aquests, sisplau?
Sí, i tant. Mira, Bruno, un dels més importants és no contemplar aquestes aplicacions pràctiques, doncs perquè a vegades els temes són molt teòrics, sobretot depèn de l'especialitat. Trobem que hi ha temes que són realment molt complicats de fer aquesta aplicació pràctica. Però és molt important que s'introdueixi perquè té gran valor i a vegades, depèn del tema que surt, hi ha aquesta tendència d'oblidar, no? D'aquesta aplicació a l'aula del tema. Em va genial aquest matís perquè ahir justament del curs vaig donar a la sessió de com crear temes teòrics de 10, no? On explico una mica el protocol o els passos que hem de seguir, evidentment adaptant-ho a cada títol, no? A cada un d'aquests temes que anem a desenvolupar. I dintre de la portada, una de les frases era molt més que teoria, però sobretot amb això. Hem de fer molt d'èmfasis a que aquest fonament teòric sempre, no oblideu, que això és perquè millori la nostra tasca docent. I la nostra tasca docent no és només programar o pensar, tot el contrari, és traslladar aquesta informació i transformar-la en coneixement per l'alumnat. Sí? De fet, aprofito per dir que al canal tinc una entrevista també al Miguel Ángel Tirado, inspector d'educació d'aquí, de Mallorca, i que té un llibre brutal que es diu Escoles que ensenyen, i ens explica aquest procés, la diferència entre informació i coneixement, perquè sembla que l'aprenentatge memorístic d'informació ha quedat obsolet, i és veritat, perquè lo important és que aquesta informació es transformi en coneixement. I superarrelat això, com molt bé ens ha dit, sí, és, ei, no us oblideu de l'aplicació pràctica, fins i tot aquell tema més teòric, sí? Més cosetes. És molt fàcil deixar-se apartats, perquè clar, l'estudiat de temari és molt viable, no? Que a vegades deixem algun apartat, però clar, aquest any, és que passa, Bruno, que nosaltres teníem els guions, no sé altres anys, però clar, al ser un únic tema o temes, no? Per l'especialitat, nosaltres teníem els guions per les correccions i sabíem molt bé que havia d'incloure tots els temes. Si no era, per exemple, si feien primària, abans era en el Tribunal 9 sortien uns temes, al Tribunal 8 sortien uns altres temes. Aquest any està tot molt més unificat i nosaltres tenim molt més clar i amb molt més detall, no? aquelles apartats que els temes havien d'incloure. Llavors, el deixar-se apartats era força freqüent i també és normal, però hem de mirar de no deixar-nos cap, perquè, clar, és un criteri, no? de correcció, que sigui un tema complet. Aleshores, entenent de que el tema ha de tenir tots els apartats corresponents, sí? Aquí hem de diferenciar dos aspectes, val? Un, els apartats, entre comilles, genèrics, i dos, els apartats del tema en qüestió o epígrafs, que li solem dir. Els epígrafs és tot el títol, que ja sabeu que són títols molt llargs, més o menys a cada punt, són com a subtemàtiques diferents. Doncs aquestes subtemàtiques els hi anomenem epígrafs, que a vegades poden fins i tot desglossar una mica més, no? I aquest seria un tipus d'índex, no? Un tipus de punts a desenvolupar. Però hi ha l'altre punt, el punt A, que li dic jo, sí, el punt previ o l'esquelet, que és que, evidentment, hi ha d'haver una petita introducció, una vinculació amb el marc curricular, sí? Un desenvolupament, evidentment, de tots aquests epígrafs, de lo que estem parlant, de tots aquests apartats. Com més apartats i millors desenvolupis, més qualitat tindrà, sí? Però, evidentment, tornem al final. Hi ha d'haver un tancament, una espècie de conclusió i, evidentment, una bibliografia que és la que has utilitzat. No es tracta, perquè, evidentment, és molt difícil memoritzar 10 llibres amb 20 autors, però sí que 2 o 3 referències, 4, serà molt rellevant, no? Aleshores, això és l'esquelet que dic jo, val? Per tant, aquest esquelet sempre, entre comilles, hauria de ser el mateix. Evidentment, cada una tindrà una introducció diferent, una conceptualització, marc curricular, etc. Però l'altre subapartat, que són els epígrafs, sí? Com més detallats, millor. I, evidentment, això ho fa l'estudi. Com més aprofundits en aquest estudi, millor que millor. Val? Per tant, segon punt de tenir molt present, val? Detallar molt bé aquests subtítols que genera aquest enunciat. Val? Què més trobem? A veure, sí que ens trobem que en moltes especialitats hi ha temes que són molt semblants entre ells i generalment els opositors els agrupen. I quan surt un tema, és fàcil incloure informació d'altres temes. I això sí que nosaltres ho tenim molt present, perquè, clar, jo recordo, no? En el nostre cas va sortir un tema de literatura, hi ha dos que són molt, molt, molt semblants i barrejaven la informació. Doncs això és un error que és molt freqüent i es té en força consideració. Que realment el que inclogui el tema és el que ens demana el tema.
no temes semblants, perquè a vegades ens quedem en blanc i afegim informació, no?, d'altres temes que poden, o pensem que pot ser útil, però ho tenim superestipulat, realment. Clar, jo aquí crec que hi ha 3 aspectes fonamentals, no? Un, més no és millor, perquè sembla que ara mateix me'n recordo aquesta informació, però clar, vull escriure més i agafo, no? Una mica faig un poc aquest popurri, no? D'informació d'altres que sí, poden tenir algo de connexió, però al cap i la fi ja sabem que la precisió, la concisió, la especificitat es va perdent i molt, no? Aquest seria el punt. Un, que no sempre més és millor en aquest sentit. Per tant, detallar i posar realment allò que cal, ja en tenim més que suficient, sí? El segon aspecte és un altre que recalco molt sempre i és no es tracta de fer introduccions genèriques i conclusions genèriques o informació genèrica. Per això els temes, i per això ho diu el títol, que hi ha precisió tècnica i conceptual, que és un element que tenen molt i molt present. Val? I l'última és que perquè poder fer un pas enrere quan vaig a redactar-ho i no passi aquest popurrí d'informació és agafeu un full i ho utilitzeu com a full en brut i us feu un esquelet per vosaltres. Ja més enllà d'aquest índex que sí que hauríeu d'afegir, però aquest esquelet de la informació que tu mateixa et pot servir per posar ja la informació i dir, ei, que més enllà ja no ho pertany, t'ajudarà a estructurar-te, ja n'hi ha pràctic, el dia que estàs allí al davant. Val? Aleshores, aquests serien una mica els 3 consells per poder, no, tal vegada, resoldre, anticipar-te o solucionar a que no us passi aquest problema, de ficar informació, algo aleatòria, moltes vegades té relació, però moltes altres és no, no, és que moltes cops em dieu sí, jo he sortit del tema i he escrit 12 pàgines. Sí, sí, 6 fulls pel davant i pel darrere. Ostres, i jo sempre dic, entre 8 i 10 pàgines de qualitat és més que suficient. No, no, doncs a mi 12 i hagués pogut escriure més. No, i segur. De fet, és que si expliques també la teva vida podries escriure encara més pàgines. Però la qüestió és estàs escrivint el que el tribunal t'està demanant. Sí? Vinga, no m'enrotllo. Anem a la quarta, si en tenim alguna més. Va força relacionada, però és la desorganització. I va relacionat amb el tema de l'índex, no? Perquè a vegades ens pregunten, hem d'incloure un índex? Realment ens ajuda molt a organitzar-nos a nosaltres també com a tribunal, no? De dir, què ens trobarem? Ens havíem trobat temes amb un índex inicial, o sigui que la primera pàgina era un índex, i d'alguna manera nosaltres ja sabíem que aquella persona havia posat tots aquests punts i quan obries el tema veies doncs, els subapartats, cada subapartat ha subratllat amb la informació i veies un ordre i una organització que li donaven molta importància. Després veies temaris, no?, que era doncs, tot escrit per una pàgina sense cap tipus de subtítol i 2 o 3 o 4 pàgines escrites sense cap això, sense subtítol, sense organització. I era molt complicat poder seleccionar la informació que hi havia escrita, no? Perquè anaven d'un tema a un altre, no hi havia apartats, i això era molt freqüent. Sembla que no, però ho era. I llavors ens va sorprendre molt i el tema de que hi hagi un índex i que es desenvolupi cada apartat i que tu vegis l'índex com a primera pàgina, ostres, dona una impressió, doncs, molt, i a més ens facilita la correcció, sí. Clar, aleshores, pregunta-ho, índex sí o índex no? Ja ho teniu clar, sí en majúscules, perquè és que ajudes al tribunal i t'ajudes a tu a no oblidar-te. Dos, aquests paràgrafs que vas desenvolupant, ves-ho reestructurant amb un títol clar, amb un títol que pugui tenir lletra una miqueta més gran o en majúscules, i sí, pots subratllar, no pots, i corregim si no és així, no pots fer marques perquè es pot intuir que podrien conèixer qui ets, però sí que pots subratllar amb el mateix color aquell títol perquè quedi més clar quan comença, quan ho desenvolupes. Sí? Per tant, segueix la idea, o sigui, el meu lema, que moltes vegades utilitzo, és posa-li fàcil al tribunal, que tingui una lectura àgil, que pugui seguir una estructura, d'acord? Aleshores, que tu tinguis un cacau mental, doncs és un problema pel tema, sí? I, evidentment, per per molt bona informació que hi hagi, si està desestructurada, perdran el fil, perdran l'interès fins i tot de llegir-ho. Aleshores, fonamental aquesta estructura. I jo sempre ho dic, que dedicar 10 minuts o 15 a fer aquest esbós inicial de l'estructura
no és perdre el temps, és invertir-lo en qualitat, perquè tornem-hi, més no és millor, aleshores no cal exprimir aquestes 2 hores amb redacció a màxima velocitat, sinó és el contrari, sí que cal que estigui organitzat, que estigui clar, sí? Aleshores, ja ho sabeu, fonamental. Alguna coseta més creus que podem aportar amb aquest aspecte? Bueno, sortiran més coses, perquè van comentar a la prèvia algunes, però si no surten ara, surten després. No, però sí que m'agradaria afegir o sigui, el tema de la llengua, no? Que a vegades sí que ens han preguntat sobre les faltes d'ortografia i sobre si es valora. I en el meu cas, que jo feia llengua anglesa, i us puc assegurar que era un requisit, vamos, o sigui, no, el tema de l'expressió, de la riquesa lingüística, i entenc que com a mestres la llengua catalana també. Llavors, és molt important doncs, fer una repassada final, mirar que no hagi... Esteu nerviosos, és normal, però es valora la riquesa lingüística i el lèxic i a part del contingut, doncs, també la presentació, sí? O sigui, el que és els aspectes més formals del text escrit. Llavors, són errors que a vegades pensem, anem de pressa, haig d'escriure, no tinc temps, i això ens oblidem. És un error molt freqüent també, doncs, que oblidem aquesta part doncs, més visual, més visual i de llengua, no? De correcció lingüística com a tal. Total, però no només perquè sigui llengua, és a dir, la teva àrea, és que a qualsevol. Som Sí. docents i, de fet, a la convocatòria surt com a tal, qualitat lèxica, ortogràfica, etc. És que surt com a estàndard. Algú m'havia escrit, i tenim algunes preguntes, és com d'important és l'ortografia? És a dir, clar, és una pregunta com d'important? Doncs no sé si podries donar-li un atribut quantificable, seria difícil perquè la quantificació és una mica, no diria arbitrària, però si no és una mica opaca i això no sé fins a quin punt es pot dir. Però com diries, com d'important és l'aspecte ortogràfic i gramatical, per dir alguna cosa? Entre nosaltres ho dèiem, requisit sine qua non, imagina't. O sigui, tal qual. Vull dir, és que en la llengua anglesa podria ser un tema excel·lent i suspendre simplement per la llengua. En el cas nostre, no? Perquè el nivell de llengua és molt important, però entenem que com a mestres, o sigui, un text que està ple de faltes, que a nivell sintàctic, gramatical, hi ha molts errors, és el mateix. De fet, és que això no és cap secret, el departament ho especifica, no? És riquesa lingüística, vull dir, ho posa com a criteri d'avaluació general. O sigui, es poden consultar els criteris d'avaluació que surten, no? Unes setmanes abans, i Sí. és un dels criteris. Per tant, és molt important, sí. De fet, jo amb aquest criteri sempre els creo una checklist al grup, bueno, el nostre grup de voz, i els hi passo aquesta checklist perquè els hi serveixi, no?, per acabar de millorar-ho. De fet, amb el meu temari, jo sempre ho dic, que el meu temari no és bo perquè sigui el meu temari, sinó és perquè en les directrius del departament i amb els meus coneixements doncs, he perfeccionat tots i cada un dels elements, tinguent en compte això. Evidentment que si tu quan l'estudies després no és capaç de plasmar-ho igual, doncs aquí es perd, sí? De fet, aprofitant amb aquest comentari que has fet, no hi pensava, però alguns dels que van fer ahir el curs ja els hi vaig ensenyar, però avui us ho ensenyaré perquè no posa noms, perquè tinc 3 comentaris de 3 tribunals diferents, de 3 assignatures diferents, de la reclamació que van fer ara aquest, bueno, abans del Nadal, de la reclamació sobre la nota de les oposicions. Val? Hi va haver una reclamació perquè 3 alumnes meus no estaven d'acord amb la nota i el tribunal els hi va passar un feedback. I us ensenyaré aquest feedback perquè veureu els aspectes que valora el tribunal de primeríssima mà també, és a dir, que estan allà escrits. Per què ha tret aquesta nota que ha tret? Sí? També us he de dir, 3 que els hi han baixat, o sigui, 3 que no els hi van pujar, i també us he de dir que hi ha 2 que sí que li van pujar la nota, ¿vale? Però els 3 que no li havien pujat la nota, el tribunal no té l'obligació, però ho va fer, et passa un feedback detallat de què podries millorar. De fet, és fonamental, i jo us ho dic ara, ojalà que no hàgiu suspès i no hàgiu de fer una reclamació, val? Però si has suspès, sense dubtes, sí o sí, fes una reclamació, sí o sí. Encara que tu diguis, ostres, no vaig tenir el dia i em mereixia el 3, sí? Reclama-ho igual, perquè pot passar, també, ja sabeu, avui estem entrant a com fer bons temes, però per fer bons temes t'ha d'haver tocat el número, Si no t'ha tocat i dius, incompliré el punt 1, posaré un popurrí d'informació, doncs sí, l'hauràs d'incomplir, perquè ja que hi ets, jo ho intentaria i sí que ho faria. Evidentment, amb el criteri del tribunal serà difícil que puguis aprovar, però jo ho intentaria. Però a partir d'aquí,
quan tingueu una nota, si aquesta no és aprovada, que espero que no passi, evidentment, feu una reclamació, perquè el tribunal, la gran majoria, us passa un feedback de què hauríeu de millorar. D'acord? Us ensenyaré després, són 3 exemples molt clars i us ho deixo pel final perquè veureu que coincideix. Jo a l'Anna no l'he ensenyat, Ho dic perquè veureu que coincideix en tot el que va dient l'Anna. Però sí, l'Anna que m'ha explicat una mica el que volíem compartir, però veureu que coincideix. I són de tribunals totalment diferents, I una és de biologia, crec, l'altra és d'educació física i l'altra crec que és de català de primària. És a dir, són de coses diferents perquè veieu que les directrius són les mateixes, ¿vale? Doncs aquí teniu els primers 4 o 5 errors típics, sí, que ha dit l'Anna molt reiteradament i sobretot també, no, les orientacions que us he intentat donar de, ostres, com ho poden solucionar o com podem anticipar-nos a aquests errors perquè a mi no em passi, no? Anem al punt 2, no? Tot el contrari. Què és el que el tribunal realment valora? És a dir, què és el que vol veure en tots aquests textos escrits? Podries destacar algun dels aspectes que dius, ei, això ho valora i molt. I ja, abans de que comencis, us faig un incís, que l'altre dia van sortir idees superinteressants, que van dir, ei, que les situacions d'aprenentatge el tribunal valora molt que vagin connectades amb els projectes d'innovació del departament. Ostres, que siguin globalitzades, uau, que siguin realistes i aplicables, sí? D'acord? Que ensenyem molts recursos variats perquè a vegades només ensenyem la part teòrica i no donem visibilitat, d'acord? I per últim, no, que tinguis aquella capacitat d'expressar, de transmetre i de generar aquesta il·lusió, no, de cap a l'educació. Eren una mica els 5 punts, en certa manera, que ens van dir, ei, que això el tribunal ho valora i molt, i no ho feu, sí? Doncs ara recalcarà, hi haurà coses que són obvietats, segur, però que va molt bé ressaltar, que va molt bé tornar a recordar, sí? Però sobretot això, que us quedeu amb aquests tips, amb aquells xecs, no? Perquè quan aneu preparant aquest temari hi sigui, sí? Què ens expliques? Doncs mira, aprofitant que parlaves ara de les situacions d'aprenentatge i bueno, del que comentaves ara, jo començaria per les aplicacions didàctiques, no? Perquè es nota molt quan una persona ha estudiat una editorial i què passa? Que, clar, les editorials tothom les té, no? I al final, algú que et presenta una aplicació didàctica molt centrada en la normativa d'ara, per exemple, si ja parla de situacions d'aprenentatge, si parla doncs, de capses d'aprenentatge, de treball cooperatiu, vull dir, si ha agafat aquest temari a sobre, a més d'aplicar-ho a la pràctica, no? De portar-ho a la pràctica, és capaç de fer-ho amb metodologies actives i amb les directrius del departament, doncs, ostres, és un plus, la veritat, perquè veus que aquesta persona realment està actualitzada. Que tu pots portar el tema a la pràctica, però pots portar a la pràctica tenint en compte doncs, les metodologies que el departament realment doncs, ens convida, no? A fer-les servir a l'aula. Totalment. Sempre pregonem el fet de que crea el teu propi temari. I si no el pots crear, personitza'n el màxim que puguis, el d'una editorial. I jo no m'amago, Jo us dic, la majoria ho sabeu, que jo tinc el meu propi temari, sí, de primària d'educació física i secundària d'educació física, i la idea és crear, de cara a l'any que ve, totes les especialitats. Estic treballant amb experts perquè jo sol tinc la capacitat pedagògica i curricular, però no el coneixement específic. Doncs això, tots els que us aneu preparant amb mi, estem creant un grupet i estem creant temaris top. Ara mateix no, Però què us vull dir? Què us volia dir amb això, no? De que jo per crear aquest temari, i us ho dic així de clar, compro 3 o 4 temaris de diferents editorials. A partir d'aquests 3 o 4 temaris, agafo també el currículum, perquè ja us ho avanço, tots els temaris estan fets, amb el decret 157/2022 d'Espanya, o amb el decret anterior, el 187/2015 de Catalunya. És a dir, a dia d'avui no hi ha cap temari, sí, que no hagin fet un copiar-pegar. És a dir, vull dir que no estan adaptats a nivell curricular. Aleshores, jo què he fet? He agafat tots aquests temaris, he agafat el currículum, també he de dir que sóc un friqui i estic tot el dia llegint articles i llibres, i amb la meva biblioteca i els meus articles que tinc seleccionats, quan veig, de fet, tinc un Classroom, quan vaig a crear un temari, sí, que tinc els títols de cada tema, abreviat, I vaig ficant allà els articles que vaig llegint, he llegit aquesta notícia del Twitter, no sé què, no sé què, aquesta frase m'agrada per aquest tema, i durant aquests 2 anys ho he anat fent, no? I així vaig crear el meu temari, val? Però què vull dir amb això? Que d'un temari d'una editorial, en aquest cas jo ho he fet en 4 etc, i l'he personalitzat. El dia de les Opos no ho vaig fer així. Ara jo sóc formador i m'he convertit en un professional, no?
el dia de les opos ho vaig simplificar un poc. Vaig agafar 2 temaris, sí? I els vaig personalitzar. Evidentment, amb un és molt difícil personalitzar, perquè només tens una visió. Amb 2, tens 2 visions diferents, sí? I amb aquests 2 temaris, el que vaig fer és, tant la introducció, conclusió, com aplicació pràctica, la vaig fer meva. I vaig agafar d'allà, no, sobretot, el fonament teòric, d'acord? Per tant, sí? Si vols fer temaris d'expert, ho has de fer així, agafar diversos temaris, tal, sí? Si vols fer un bon temari per unes opos, agafa 2 editorials i personalitza'l, sí? Si vols fer un temari bo i no boníssim, per dir alguna cosa, no extraordinari, sí, agafa almenys el d'una editorial i el personalitza't sí o sí, sí? I si vols aprovar només, amb una mica de sort, amb alguna editorial, a lo millor pots arribar als 5. Dic a lo millor, Serà difícil, però a lo millor. Val? Però també us avanço, que amb els 5 no es treu una plaça. Aleshores, decidiu quina estratègia utilitzar. Però sobretot això, que sapigueu que personalitzar sí o sí. D'acord? Això, havien dit el temari, sí, en compte agafar un temari que no estigui actualitzat i que no estigui l'aplicació pràctica, sí, connectada amb la innovació educativa que avui en dia el nou departament ens proporciona, de fer l'últim document d'atenció a la diversitat, sí, hi ha diferents propostes metodològiques que són les que el departament impulsa. Sabeu que hi ha moltes i que sembla que ara és pirotècnica educativa, totes valen perquè com més guai, mejor. No, cuidado. Han de ser intel·ligents i apostar per el que el departament ens trasllada. D'acord? Però sobretot crec que el detall és personalitza aquell tema. I sobretot no t'oblidis de l'aplicació pràctica. Més cosetes que puguem afegir. A part del que comentàvem ara, també és important que apliquem els coneixements normatius. És a dir, en algun moment la normativa ja ha d'aparèixer i hem de saber-la també aplicar. Això vol dir, per exemple, si hi ha un tema que parla d'avaluació, doncs podem especificar aquells apartats del decret 175, no, en el cas de primària, o del nou dels decrets que parlen d'avaluació. Sí? Si hi ha algun tema que parli de diversitat, doncs que parlem del decret 150 i podem parlar de mesures i de suports, perquè a vegades agafem temes que, com tu molt ben deies, no estan centrats en la nostra normativa o en Catalunya, i llavors agafar aquests temaris i portar-los doncs, al marc normatiu de la nostra comunitat, en aquest cas. Sí? Sobretot Catalunya això, o la que sigui. I ja us he dit que dintre de l'esquelet hem dit que el tema té 2 parts, l'esquelet general i l'esquelet específic. L'específic és els epígrafs desenvolupats, és a dir, has de veure que cada frase, si és un apartat, o puc generar subapartats. Però l'esquelet general, sí, el que nosaltres utilitzem i el que jo utilitzo amb el meu temari i les meves formacions, i us ho comparteixo obertament, és una introducció, vinculació amb el marc curricular, conceptualització si cal, si creus que hi ha alguns conceptes que són importants i rellevants abans dels epígrafs, sí? Després, desenvolupament dels epígrafs, que en aquest cas són, el que dic, els subtítols desengranats del tema en qüestió, d'acord? Una conclusió, que és una mica el tancament, un resum, un toque personal, allò que li dona un aire de tu, no? I que transporta un poc el tema cap a la pedagogia i cap a l'educació en majúscules, i al final, sempre que puguis, que això és més difícil, la bibliografia que t'has memoritzat. Val? Aleshores, aquest segon apartat de currículum no és citar el decret i ja està. Sí, cito el decret 175/2022 d'educació bàsica, vale, sí. Però d'aquí què utilitzes? Utilitza algun subapartat, algun article? Utilitzes algunes competències específiques de la teva àrea? Perquè justament aquest tema va vinculat a la competència específica 5 i 6 de la teva àrea? Hi ha un bloc de sabers molt específic que va molt relacionat amb aquest tema que estàs desenvolupant. De fet, hi ha uns blocs de sabers que va igual. Doncs tot això, com més precisió, més connexió posis, més valor tenim. Sí? Més cosetes que puguem aportar d'allò que vosaltres, com a tribunal, voleu veure. Analitzeu i avalueu. Anna. N'hem parlat una miqueta, però sí que voldria recalcar el tema de la presentació, perquè ens dona una informació, és subjectiu una miqueta, però sí que ens suggestiona, no? Quan tu reps un text ben presentat, amb bona lletra, sense tatxons, si tu reps un document doncs, net, amb un índex, amb totes les parts... Vull dir, és que és només la imatge que rebem ja d'alguna manera
ho llegeixes d'una altra manera, perquè realment som humans, no? I no és ens mostra una informació de com és aquesta persona una miqueta, no? I és, a veure, evidentment, valorem moltes coses, però inconscientment, m'entens, no? El que vull dir, Bruno? O sigui, inconscientment el que tu estàs rebent, doncs et dona una informació extra de la persona que tu tens davant, no? Totalment. De fet, imagino que com a ítem a la checklist per qualificar el tema no hi és com a ítem, però al cap i la fi el qui ho està llegint no encara, no, de la mateixa manera la lectura. Però és que tots som profes, mestres i docents. És a dir, vosaltres ja ho sabeu, quan un alumne us entrega alguna amb bona presentació o mala, el contingut, sense voler, passa a segon plat. I molt vinculat a això, quan vas a un restaurant ja et poden posar el millor menú que si te'l porten després d'esperar 2 hores, a més te'l porten fred o te'l porten que quan te'l van a posar es descol·loca tot, però és que és un plat excepcionat i exquisit d'estrella Michelin, però te l'han portat que té mala pinta, te l'han portat tard i no et falta la cullera per poder menjar-t'ho a sobre, evidentment, quan t'aporti la cullera i facis la primera, és que ja no miràs amb els mateixos ulls. Sí? Aleshores, heu de tenir molt present, no?, com presenteu aquest plat al tribunal, eh? Al final és la carta de presentació, eh? Però és que és el mateix a l'hora de l'exposició. No és el mateix, és que tot això té molt de símil en tota l'oposició. No és el mateix una exposició ben estructurada, tot molt visual, molt pulcre tot, tots els detalls s'han tingut en compte, visual, atractiu, que el teu llenguatge és ric i variat, que la teva expressió corporal ajuda a connectar amb la informació, que has utilitzat metàfores que ajuden a connectar amb aquesta informació, que l'educació és en majúscules perquè connecta amb problemàtiques de l'entorn, amb problemàtiques de la nostra societat, que el currículum és també el currículum en majúscules, que veiem com s'impregna de tasques competencials, que la situació d'aprenentatge realment està contextualitzada. Totes aquestes coses és el que són els detalls que li donen valor al que després presentes, val? Luego me voy, m'emociono, me'n vaig. Vale? Doncs això, tercera cosa que el tribunal també avalua, sí, i té present és la presentació, l'estructura, i com realment desenvolupeu la proposta. Tornem al punt 0, Fes un índex que t'ajudarà i li ajudarà al tribunal i mentalment et prepararà. I això ho vaig dir també a l'altre masterclass que vaig fer sobre el webinar que vaig fer del casos pràctics. Inverteix temps abans de desenvolupar el cas pràctic, perquè, i us ho dic per experiència, començaràs a desenvolupar el cas pràctic i et vindran noves idees per aplicar el cas pràctic. I ja aniràs per la meitat i tindràs una idea d'una activitat que hagués estat bé inicial i ara l'explicaràs i la ficaràs en calçador, descol·locaràs el tribunal quan ho vagi a llegir, perdrà el fil, serà una bona activitat, tal vegada sí, però en aquell moment ja no és bona. Ja no és bona. Perquè si et porten el postre abans del segon plat, ja pot ser un postre exquisit, però que si he d'esperar el segon plat i m'has portat ja el postre, que ja pot ser la cheesecake, que jo sóc un fan, m'agraden totes, és a dir, sóc obsessiu, però una cheesecake que abans de menjar-me l'entrecot, la veritat és que no és el moment. O almenys l'entrecot després no triomfarà. M'explico? Aleshores és fonamental, i això volia dir que abans d'afrontar-vos el cas pràctic, invertiu temps en organitzar-vos. Ajudaràs al tribunal i t'ajudaràs a tu mentalment a afrontar allò que vols fer. I evidentment, quan facis simulacres, quan facis assajos, quan practiquis, dedica't aquest temps. Repeteixo, invertir aquest temps o dedicar aquest temps és invertir-lo i no gastar-lo. M'agradaria que us quedéssiu amb aquest concepte. Val? Super, Anna. Alguna cosa més que creus que els hi puguem... Després també escoltem les seves preguntes, però algo així que ens vingui així a bote pronto, que pugui aportar valor? Doncs sí, mira, el tema del rigor, no? Perquè jo recordo que hi ha alguns temes que potser havien d'afegir alguns autors, per exemple, perquè són imprescindibles, o alguna informació que no es pot obviar, no? Sobretot això, a més, els temes més teòrics que potser parlaven d'algun, això que deien, un autor específic, era molt fàcil caure en tota l'aplicació pràctica i no anomenar... O sigui, la cosa és trobar l'equilibri, no? Els temes al final són teòrics,
però sí que has de trobar aquell equilibri de poder-los aplicar a la pràctica, però aquella part teòrica ha d'haver un rigor i un coneixement, i ho has de poder demostrar que tu ho domines, no? De cada especialitat el seu temari, però sí que és cert doncs, que a vegades ens havien trobat algun cas que anava molt més centrat a la pràctica i oblidava el que és el coneixement científic del temari. Llavors és trobar aquell equilibri que a vegades costa una miqueta, però no podem dir anem a fer només la part pràctica i ens oblidem del que és doncs, tot el coneixement, però tampoc podem caure en els són temes teòrics i no ho tenim en compte per aplicar-ho a l'aula, no? I això a vegades sí que ens trobàvem i penso que ho valoràvem molt aquest equilibri. Això seria el concepte de bibliografia o referents de pedagogs o experts en la matèria, no? I aquí jo us dic una mica la meva experiència, sí? Jo us he de dir, tinc molta habilitat a connectar informació i explicar-me, la veritat, és el meu punt fort, perquè a més tinc molt coneixement, però en contra tinc moltes dificultats, però moltes, per memoritzar noms i llibres, a no ser que l'hagi llegit. Si l'he llegit, és veritat que després em queda. Sí, però moltes vegades és bibliografia que realment no has llegit tu, que t'has documentat perquè el temari s'ha documentat d'aquella bibliografia, sí? Aleshores, jo que tinc aquest problema, a més, és greu, De fet, tinc molts problemes a les escoles i als instituts per memoritzar el nom dels alumnes. Em costa molt. Us ho dic, he d'estudiar. Fins al segon mes no me'l sé i és patètic i em sap molt greu. I no me'l sé no perquè no presti atenció, és que m'esforço molt, però, bueno, en qüestió, no retenc noms i ja m'emporto fotos, poso el nom a posta, Com més ho treballo, millor, no? En qüestió, la meva dificultat per memoritzar els noms feia que la primera pàgina, perquè era el primer que sempre repassava quan repassava un tema, els noms, em posava 2 pòstics. Un amb els noms dels principals autors que jo citava durant el text i al costat, jo què sé, Ausubel, Piaget, bueno, amb el psicoevolutiu, no sé què, tal, Bandura, no sé què, me posava de que anava una mica la cosa d'aquest autor, però res, una paraula. Això era un pòstic. I l'altre pòstic, sí, els llibres i els escriptors que citava al final la bibliografia. Perquè a mi, eren els meus 2 punts dèbils, però amb molta diferència. Sí? I aquests 2 pòstics, sí, a cada tema, sempre, quan ja els anava entrenant, com que jo els agrupava per blocs, els temaris, per facilitar-me el meu estudi, aquí el que feia era, ho posava a un plàstic. És a dir, fixeu-vos, la meva manera de fer. O un plàstic, o si ho pots fer un carpassar, per exemple, que tingui diferents departaments, no? El primer departament és el tema 1, 2 i 16 de primària, que són com els agrupo jo, val? Doncs cada un tenia la seva bibliografia i els seus llibres. Però a davant d'aquests 3 temes, sí, per posar-me una mica més fàcil, que era el plan B, agafava si hi havia en total 15 autors, agafava els 6 o 7 autors que eren comuns als 3 temes, perquè són 3 temes del mateix bloc, sí? I aquests el posava al davant del tot. I dels llibres, si tenia 5 llibres de cada tema, agafava els 5 o 6 llibres que eren comuns a tot. Aleshores, tenia plan A i plan B. Conscient de que seria molt difícil que jo memoritzés l'específic de cada tema, vaig fer aquell altre pas, d'acord? I la veritat que el gran dia, després d'entrenar molt, em vaig quedar un punt mig. Vaig aprofitar els genèrics que tampoc estaven mal i vaig recordar no els altres 5 que faltaven, sinó que vaig recordar 2 més. Bueno, i m'ho van donar molt bé, el tema, em refereixo, val? Però jo, per mi, era un punt dèbil, sí? Perquè una altra opció hagués sigut, bueno, doncs vaig a saber molt bé l'altre i mira, aquest mig punt del tema no me l'emportaré ja, però és que, com veieu, no va qüestió de si és mig punt o no. És qüestió que una fonamentació teòrica amb un autor té més força que una fonamentació teòrica sense autor. I no estem parlant de bibliografia. Estem parlant de la força que té el teu tema desenvolupat. Que després hi ha una checklist que hi ha si la bibliografia és coherent, és adient, està ben citada, etc. Evidentment que sí. Però això és com jo ho vaig afrontar perquè jo no anava a provar. De fet, unes opos no s'aproven, sí? Unes opos es superen. I per superar-les no és treure un 5 o un 6, Ho sento. La competitivitat és veritat que a l'escola, a l'institut, no convé fomentar-la, però sí educar-la. Perquè aquí és una competició, Perquè amb un 5 no vol dir que entris. Si amb un 5 ets el millor últim del llistat de número de places, sí, però és que potser serà amb un 7, Vale? Per tant, tornant, aterrant en aquesta qüestió, bibliografia sí o no, autor sí o no,
és un sí en majúscules, busca les estratègies memorístiques, mnemotècniques, la teva manera de fer-ho, però quantes més millor. Això vol dir que he d'aprendre 10 autors? No, tal vegada 10. És a dir, que en sàpigues 6 que en sàpigues 10, no crec que hi hagi un número... A part de que no hi ha un número determinat, no hi ha un percentatge significatiu. Però de 2 o de 1 o de 0 a 6, la cosa canvia. Sí? Superguai. Algo més, Anna, que creguis que podem aportar? Si no, ja sortiran cosetes, ara, quan Sí, revisem. penso que hem dit el principal. Vale, doncs, abans d'entrar a les preguntes, que alguns també m'heu fet, que ara miraré a l'Instagram, que m'heu escrit a la caixa, vaig a compartir-vos la sessió que vaig donar ahir dels temes teòrics. No us ensenyaré la sessió, perquè et dic és exclusiva del curs, però me'n vaig directament a les diapos que vaig posar els 3 pantallazos del feedback del tribunal, perquè us ajudarà molt. És algo exclusiu, de fet és algo que m'hagués encantat a mi tenir quan preparava les opos o quan vaig començar a ser preparador. Jo ara ja serà el 4è any, sí? Però aquests 3 primers anys no havia tingut l'oportunitat de tenir algo de tant de valor, No posa ni el nom de l'inspector del tribunal ni el nom de qui ha participat, El que sí que posa és la informació, val? De fet, és pantallazo perquè veieu que és 100% verídic, d'acord? Mentre ho busco, aprofito, recordeu que el meu Instagram... Mira, faré una mica de màrqueting, no ho havia pensat, Prometo que no havia pensat fer el que vaig a fer ara. Teniu, mentre busco el vídeo, teniu el post del meu Instagram que sortejo 4 llibres, sí?, d'escoles que ensenyen. És un llibre brutal, és a dir, és brutal, és de l'inspector que vaig fer l'entrevista la setmana passada, val? I simplement per participar heu d'etiquetar algun company o companya profe. Us ho he posat, hi ha molts que ja heu participat, Quan més companys etiqueteu, millor. D'acord? Sí, entreu un moment i ho feu, va. No us costa res i nosaltres, sí, a l'Anna i mi sí que ens està costant el temps que us estem dedicant a vosaltres, Ho fem molt a gust, però al final és temps. Jo estic buscant això, Prova pràctica, temes teòrics. Passo ràpid, perquè no vull treballar la sessió, vull anar directament. Perdona, És que no puc anar directament a la que toca. Bueno, aquí vaig explicar la sessió com desenvolupar el tema punt per punt, ¿vale? De fet, potser us compartiré tot l'estructura, ¿vale? No l'explicació perquè és del curs, però sí l'estructura, ¿vale? Vale, aquí. Vale. No se'm veu molt bé perquè avui no he posat el croma, sempre preparo tot mis artilugios, el croma, la llum i tal, avui no ho he preparat perquè en principi volia que es veiés al fons i ara no es veu, val? I aquesta és un feedback d'un tribunal, Arròs comès pel tribunal, arròs comès, perdoneu, per l'aspirant, sí? En relació a l'al·legació 1 de la part A de la prova del tribunal, informa que la part 1 era el tema teòric, Aquesta part està revisada d'acord amb els criteris d'avaluació desenvolupades del tema i es consta que 1. No s'ha seguit l'estructura global del tema, així com tampoc s'ha inclòs els aspectes que es detallen a l'enunciat. És a dir, de tots els punts de l'enunciat, el punt que ha dit l'Anna s'ha oblidat de punts de l'enunciat. 2. L'expressió escrita no facilita la lectura comprensiva. I crido fort, Perquè a mi em sap greu, però em fot ràbia que us tingui per això al tribunal. Així com tampoc s'han... a més, hi ha nombroses faltes d'ortografia al llarg del text. Sí? No és de català aquesta, no és de llengua. Ja us ho dic ara. Sí? I això ho va dir del tribunal, 3. Hi ha errades conceptuals importants al llarg del tema desenvolupat i poc rigor a l'exposició dels continguts dels diferents apartats. Rigor, coneixements, citacions de referents pedagogs, expertes. 4. L'aplicació pràctica és clarament insuficient. Pràctica fins i tot el tema més teòric. No ho diu l'Anna, membre del tribunal, no ho diu aquest tribunal, no ho diu el Bruno, ho diu la convocatòria. I us ho intentem remarcar, sí? I per últim, el tema desenvolupat no s'ha citat cap autor i si bé es valora parcialment la bibliografia exposada,
Ah, molt bé, és que t'havies memoritzat la bibliografia. Jo us he dit 2 pòstics. Un pòstic, el de la bibliografia, i un pòstic, el dels autors. Aquesta no està ben redactada ni correspon específicament al tema desenvolupat. És genèrica i amb poc, fixeu la paraula, rigor. Sí? Sabeu la típica frase de no poseu palla, que li diem als alumnes? No m'expliquis la història, és a dir, respon la pregunta que estic fent, sí? Doncs som els primers, els profes, els qui posem palla, i la palla és la informació que no té rigor, sí? Un altre exemple, aquest també és del tribunal, aquell era la impressió i aquesta és directament un pantallazo. No es veu molt bé, però jo us ho llegeixo. I em faig una mica gran. Introducció genèrica. Ostres, el que hem dit abans. Perquè aquesta introducció ens serveix per 5 temes, li poso la mateixa introducció. Sí? Al meu temari no veureu dues introduccions iguals, Ni una. Per què? Perquè és que cada tema té la seva. Ara, també us dic, quan jo estudiava, és veritat que intentava buscar els punts, perquè hem de ser eficients. De la introducció, que potser era una pàgina, segurament algo de la introducció puc utilitzar-lo més d'una. Algo, no tota. Bueno, segueixo. S'observa mancança en la competència comunicativa escrita per falta de precisió conceptual. Ja no faig més comentaris. S'anomenen conceptes com els factors entrenables a aquestes d'educació físiques i els tipus de capacitats, però no es desenvolupen. És a dir, tu em dius els factors entrenables i no entrenables de la condició física, sí, però no m'expliques com es fa, com s'entrenen, com es treballen, quin impacte té a nivell metabòlic, a nivell de salut, a nivell de rendiment físic, esportiu, social i emocional, sí? Que això són subapartats que tenen aquest preàmbul, aquesta epígraf, preàmbul no, m'he colat. Més coses, ja estan aquí baix. Aquí hi ha més coses, Us les llegeixo, que ho estic tapant. Els autors citats no coincideixen en la bibliografia, toma ja. S'ha relacionat amb el marc curricular i així ho hem valorat al tribunal. És a dir, el qui havia fet la reclamació, tu quan fa la reclamació dius ei, per què m'has posat aquesta nota? No estic d'acord. Tu he relacionat amb el marc curricular, t'he posat la bibliografia. És a dir, tu has de justificar el que has fet i el tribunal, en base al que tu dius i el que hi havia pensat, com a que et fan aquesta contraofensiva, aquesta defensa del que t'han dit. ¿Vale? I per últim, novament, la conclusió genèrica i no fa aportacions específiques del tema. Sí? Introduccions genèriques, conclusions genèriques, poc valor. Sí? Ei, és que no ho dic jo, De fet, jo ho explico al curs i ho he explicat sempre així. El que passa que aquest any, a més, us dono evidències. Evidències de diferents tribunals i evidències de la CRAC, de l'Anna, que és tribunal de fa res, i us ho diu ella també de primera mà. Però a vegades quan ho sentim de més persones dius, ostres, doncs és veritat. Un altre, en relació, perquè lo fort és, això sí que ho podríeu unificar, senyores i senyors tribunals, podríeu tots seguir el mateix format, perquè fixeu-vos que cada un ho escriu a la seva manera. I l'Anna estic segur que el seu departament ho han fet també, ho han redactat com han volgut. Però bueno, a mi m'agradaria més una checklist, veure el que sí i el que no. Aquí ja no entro, però com a crítica al procés, que tots sabem que ens agradaria que fos més transparent, però bueno, com a crítica això de dir, ostres, això és un redactat, però si nosaltres... això pot ser algo subjectiu, no? Si em fas una checklist o em fas una rúbrica més clara, podré saber realment... Bueno, però tornem-hi. En al·legació a la part A, el tribunal informa que el tema no disposa de títol, índex, introducció i és poc concreta. Hi ha d'haver introducció, bueno, és que et diuen que si no ho disposa està malament, per tant sí. Sí? 2. Demostra tenir pocs coneixements actualitzats i propis. Actualitzats d'aquest departament, del nou decret, sí? Del nou referents pedagogs, de les noves corrents educatives, de la nova pedagogia activa i innovadora, sí? Contingut poc desenvolupats. Sí? És veritat que no hem d'abusar, és a dir, más no és mejor, però sí que la informació rellevant. És a dir, no es tracta de fer una parrafada immensa d'informació irrellevant, però sí que ha d'haver la informació. Hi ha poques evidències de l'aplicació pràctica del tema. Aplicació pràctica, no l'has posat. Perdona, ho faig amb to burlesc, però evidentment, tots sabem que hem d'estudiar molt de temes, estem nervioses, pot passar, però ho faig una mica per no ser tan avorrit, ¿vale? I amb tot el respecte qui s'hi va enfrontar i superagraït d'haver-ho compartit, De fet, moltes m'ho compartiu i veieu que sempre ho faig
tapant, he retallat perquè no es vegi el nom ni del tribunal ni de ningú, Jo amb això sí que sóc molt curós o intento no posar mai noms, És a dir, mai deixaria en evidència ningú i de fet no és deixar en evidència, és tot el contrari. És gràcies a qui ens ha compartit això, tenim aquesta informació de primera mà, És a dir, ho faig burlès però amb tot el respecte. Conclusió del tema molt poc aprofundida i no hi ha referències bibliogràfiques. Sí? Crec que això val or, perquè veieu de primera mà el que se'ns demana, i això era un post meu, vale? Sí? Us volia compartir això, eren 3 exemples de les al·legacions fetes i era el feedback del tribunal de primera mà. Teniu el feedback de l'Anna, que ara ens ha fet supercomplet, superdetallat de què podeu fer. De fet, ara llegirem si hi ha alguna pregunta més. Sí? Abans de llegir les preguntes que ara entrarem, que podeu fer la pregunta que vulgueu aquí al xat, sí? I llegeixo alguna pregunta que ens havien fet per xarxes, perquè, bueno, valoro el fet de que s'havien implicat i m'havien preguntat per xarxes. Sí? Aprofito els que esteu aquí, d'acord? Jo em dedico exclusivament a formacions i a ajudar-vos. Així com aquesta sessió espero que us sigui d'ajuda, que m'he molestat de buscar l'Anna, de parlar amb ella, i l'Anna està dedicant també el temps a ajudar-vos, el que us demano simplement és que quan entreu al perfil poseu un like, poseu algun comentari, simplement per aquesta contraoferta, no? De dir, ostres, no t'estic demanant més que aquesta implicació. Moltes altres us dono les gràcies per la confiança i per formar part del curs d'Opos, Moltes gràcies perquè la gran majoria ho sou, i això estic eternament agraït de la vostra confiança, sí? I com ja sabeu, que ja vaig explicar l'altre dia, que l'Anna ara, que ja no és membre del tribunal i no té una clàusula, ara forma part de l'equip de formacions, ella i jo anem a la part, i som els que fem les tutories, les correccions, I el dia de demà l'Anna també farà de formadora. A dia d'avui fa l'altra part, la part de correccions, perquè ella té un ull clínic molt entrenat, sí? En comptes de corregir per posar una nota, corregeix per ajudar-vos. Ara ha passat el buen bando, al bando positivo, ¿vale? En tot el respecte als inspectors, només faltaria. Bueno, i als tribunals. Llegeixo les 2 preguntes que m'havien escrit i després passem a les preguntes que vulgueu vosaltres, val? Si alguna pregunta de les que m'heu fet veig que ja l'hem respost, l'obviaré, No és que passi de vosaltres, però més que res perquè sigui més àgil, val? Mira, què li preguntaries al tribunal, val? Ai, mira, n'han posades més. Te la llegeixo. Normalment l'Anna i jo, abans de fer aquesta entrevista, comentem una mica el que volem parlar, val? Més que res perquè sigui més fluid. Però el que ara llegiré no li he compartit. És a dir, serà més a bote pronto, però entre les dues ho traiem. Val? Què valoren més de la part dels temes? Moltes fulles o concreció? Una pregunta que m'han fet abans de la sessió d'ara i de veure el que hem dit. Val? Ho pots recalcar tu, després de tot? Crec que ja queda bastant clar, però he volgut llegir el que ens ha dit el Daniel. Daniele, perdona, disculpa. I tant, es valora la concreció i la rellevància i el rigor, com hem dit anteriorment. I penso el mateix que tu, que més no és millor i a la vista està, Vull dir, totalment d'acord. És el vídeo que està pujat al YouTube o seran preguntes noves? Vale, molt bé. Aquest, bueno, com veieu, no. L'altre era sobre programació, aquest és sobre temes, però ara a la taula rodona estem obertes a qualsevol cosa, Judith, que deu ser Judit, que s'ha fet un nom així xulo a l'Insta, original. Qui hem de prioritzar la defensa? Vale, aquí hem canviat totalment de tema, no? Qui hem de prioritzar la defensa? Sí? Un segon. Algú ha ficat l'àudio? Que li trec l'àudio. Carles, t'he silenciat. Vale? No ho han tocat, de fet, el de la defensa, estic preparant una masterclass especial on us ensenyaré una defensa meva i us donaré les directrius, sí? Ja us avanço que segurament serà a finals de febrer, perquè us volem donar eines que us serveixin, val? Però així, sí, per fer una mica de spoiler, les 2 coses que ni ho hem parlat, però les 2 coses que tu diries que creus fonamentals, sí? O que creus que podrien ser importants el dia de la defensa, que l'exposició en si. Val? Res, 2 consells. I ja en farem un especial més endavant perquè, evidentment, quan prepareu la defensa és perquè ja teniu tota la programació i la gran majoria encara esteu començant, val? Però això, finals de febrer, segurament tal vegada març, farem un especial d'exposicions i defensa, i un curs i tot, val? Però, bueno,
Vols fer una mica de algo? No sé, si se t'ocorre Sí. així. A veure, a una defensa es valoren moltíssimes coses, perquè és molt complicat simplificar-ho, però sí que és cert que allò que expliqueu, com ho expliqueu i sobretot que les activitats siguin adequades, que es mostri material que cridi l'atenció. Penseu que nosaltres som mestres al final, no? I jo ho vaig dir a l'altra entrevista, però dic ara també, i ho remarco, doncs que nosaltres volíem aprendre al final, volíem veure coses que ens agradés com a mestres, que volguéssim aplicar, no? Llavors, quan ve una persona i t'ensenya com ho porta a l'aula amb il·lusió i t'explica i et va mostrant els materials, doncs sobretot en el tema de les activitats, perquè al final la part de la programació, vulguis que no, doncs és on menys potser podeu destacar com a mestres, però sí que el tema quan expliqueu les situacions d'aprenentatge, doncs allà és on realment es veu vosaltres, no? Com us mostreu com a mestres. I per tant, tot el que ensenyeu, sobretot en aquella part, té un valor molt important i mostra molt doncs, com sou vosaltres a l'aula. I és on us podeu lluir realment. I allò que ens arriba és això, sobretot les activitats, els materials, la manera d'explicar-ho, la il·lusió, no sé. Vale, super. Un altre, no aprofundim més, sobre això ja us dic, en preparem un especial que serà brutal. Què valoren d'una programació? Sí? Aquí abans he fet un mini resum, que és el que ja va compartir l'Anna l'altre cop, El tema aquest de vinculació amb el marc curricular, la coherència de tot el que fas a nivell metodològic, val? La proposta realista, sí? Evidentment que sigui una proposta vinculada al concepte i és el que més va destacar, que impregni de la nova manera de veure l'educació, que és el concepte situació d'aprenentatge. Sí? I el que no valora, o el que valora negativament, que ho va resaltar molt també, és el concepte d'unitat didàctica. Per què? Perquè al final està quedant obsolet i falta fer-li un pas, és a dir, donar-li un pas a nivell de com això realment connecta amb el context, és aplicable i és competencial. Sí? Però aquí en aquesta pregunta no profunditzarem molt perquè sí que ja està molt desenvolupada a tota la sessió de l'altre dia. Vale? Aquesta pregunta, Enric, perquè es tenen molt en compte les faltes d'ortografia i diu, clar, rapidesa a l'hora d'escriure, nervis, totalment d'acord. És veritat que és un context fora, no? Excepcional, no? Però no hi ha excusa. Diríem això, no? Ens quedem això, no hi ha excusa. Exacte. I afegiria una altra cosa, perquè no m'agrada només criticar, Practica, practica i practica. Sí? Sempre ho recordaré, l'any que vaig fer a l'INEF, a la facultat, vam fer una formació de primers auxilis, sí? A l'RCP, en diferents situacions, no? De suport vital base, etc. Fàcil, no? Quan ho automatitzes i ho saps. Doncs quan vam fer l'examen, que era pràctic, ens van fer sortir de l'habitació, vam entrar, van posar unes llums, van posar música, van posar soroll, van començar a cridar i semblava de veritat. Tot allò que era tan fàcil, de fet, ens van posar un monigote, bueno, un nano petitet, que era un bebè que l'RCP és diferent i l'atragantament i tal, però, clar, ens van posar en situació i era un simulacre. Et juro, el meu cos em va posar a 200 per hora. I allà va ser on realment vaig aprendre a aplicar-ho, perquè descontextualitzar tot és molt més fàcil. I amb això que us vull dir, la importància dels simulacres. Simulacres, fica't tu en situació, fica't amb aquest temps, tanca 3, 2, 1, agafes 3 boles. Jo utilitzava una aplicació del mòbil, sabeu que hi ha aplicacions que et surtin 3 números, et surt de l'1 al 25, de l'1 al 28, de l'1 al 72, si tens 72 temes, sí? I enfronta't, posa't a prova. I allà després analitza la teva ortografia, analitza la teva gramàtica, sí? Per tant, aquesta no és excusa. Vale? Tornem-hi. Bueno, no puc dir el nom perquè són noms d'Instagram i són noms abreviats o motes o perfils, La mala lletra i o les faltes d'ortografia, quan descompten? Com si fos a l'escola, no? Que deien, per cada falta traiem un punt, Del 10, pensa que si ja fas 5 faltes ja no proves, Perquè tindràs un 5 i no tindries un 10, doncs ja no provaràs, Hi ha algun ítem com a tal? No funciona així, funciona que tu veus el global, no? I veus si aquesta persona realment té una riquesa lingüística i realment gramaticalment és correcta, i ho veus de manera globalitzada, global, amb el text que escriu.
En resum, no hi ha un ítem, ja ho han dit, és més aquell aspecte algo subjectiu, tot i això, que evidentment de la nova directriu d'avaluació no hauria de ser així de subjectiu, realment. És a dir, ja sabeu que, per exemple, el comportament, és lo típic, no? El comportament compta com a nota a la teva assignatura, no. La nova llei ho diu. De fet, hi ha competències vinculades a les emocions, gestió d'aula, etc., treball cooperatiu, no sé què. Per tant, com a nota de segons quines competències, no, d'altres a lo millor sí. Però en qüestió, té un valor concret el comportament? Ostres, aquí haurem de valorar, no? Si podem separar el que són els seus coneixements i les seves habilitats i destreses a la seva actitud, que és un altre tipus de competència. Per tant, si jo estic valorant els seus coneixements, l'actitud no té per què influir. Ah, ja, però és que són professors. I si té mala actitud és difícil, no? Que aquesta part de coneixements l'avaluï en tan bons ulls. Perquè tot i ser objectius, sempre, i vinc a dir, som persones, sempre som algo subjectius. Sí? Pregunta, hi ha un mínim de pàgines? I jo afegeixo, o un màxim? No. M'ha No. sorprès aquesta pregunta, jo també. El temps, mireu, el màxim de pàgines és el temps màxim que tens per redactar i escriure pàgines de màxima qualitat, amb bona lletra i sense faltes d'ortografia, que contingui informació rellevant de rigor vinculada específicament als epígrafs que detalla el títol del tema en qüestió. Tal qual. Podria ser això un títol? És que el tribunal podria dir això directament, sí? Què és el que s'espera de tu? Vale? Què és el que valora més el tribunal quan corregeix els temes, sí? Que és una mica els punts que ja hem anat dient, Clar, aquestes preguntes eren prèvies a l'exposició, a l'entrevista d'avui, Però ja ho heu vist, tots aquests punts. Vale. Això jo ho llanço, Jo crec que hi ha la resposta. El tribunal valora pitjor a qui ve de la concertada? M'ho ha dit gent que s'ha presentat. I posa la cara en plan, No. I a més, no ho sabem. És a dir, no sabem si veniu de la concertada o veniu de la privada o simplement no heu treballat com a mestres. Perquè vosaltres, primer, en el cas del tema és anònim i en el cas de la situació d'aprenentatge o programació no és obligatori dir en el centre ni el nom del centre on esteu treballant. Per tant, Aprofito amb això perquè m'han dit, m'han comentat, m'han mencionat, sí? El meu preparador diu, una amiga que ha provat m'ha dit... Sí, sí. Tothom diu moltes coses, sí? Com que tothom sap parlar d'educació, Tothom sap que haurien de fer els polítics, però clar, ningú és polític, no? Tothom sap parlar de les coses que no ha de parlar, no? Per dir alguna cosa. Què vull dir amb això? Que la referència, en aquest cas, sí? I ara vindran moments que us arribaran moltes notícies per xarxes, Facebooks, amics i amigues. Tot això, i ho sento, el que fa és distorsionar, és generar ansietat, generar dubtes, sí? I totes aquestes coses, la veritat que no afavoreixen, i menys, com ja sabeu, seran moments de tensió i tot afecta més, tindreu els nervis a flor de piel, i és normal que això us afecti més, perquè són persones. Però amb això heu de ser estoicos i estoiques. Una, gestió emocional, vosaltres mateixos. I dos, per facilitar aquesta gestió, deixeu-vos de grups i de la informació que us diu la gent. Això sí, la informació que diu el departament i les convocatòries oficials, sí, això tot el cas del món, i analitzeu-vos 3 cops. No un cop, llegiu 3 cops perquè verifiquis que tu ho has entès bé, perquè pot ser tu mateixa la que hagis fet una mala interpretació. Vale? I us ho dic ara, amb la mal coda que us passarà. De fet, la meva fase com a preparador opositor, sí? Ara mateix estic ensenyant moltes coses, no? Per a programar, currículum, etc. Però quan van aproximant-se l'època de l'exposició, o sigui, l'època d'opos en si, em transforma un coach. No, tranquil·la, no facis cas això no tornis a mirar-ho, això no tens raó, això ho diu el departament? No, però ho diu el... No, vale. És a dir, ho diu el sindicat? Sí, però el sindicat és el departament? No. Vale? De fet, això, mira, ara veig que la Marta... Ara comencem les preguntes, que m'ha escrit la Marta, que fa el curs i hem fet prou tutories i tenim molt bona relació. Ja ho sap, és que som molt tajant amb això.
perquè ja us dic, és que no us farà bé, és a dir, us generarà confusió, us generarà malestar. Són 35 o 70 pàgines, sí? Jo sempre us he dit, són 70 fins que no us digui el contrari. Si finalment el departament no rectifica, us ajudaré a sintetitzar-ho en 35. Finalment, què ha passat? Són 70, vale. Per tant, jo us ho dic, els que confieu en mi, seguiu confiant que jo, si dic algo és per fonamentació, i en aquest cas, el 99% de vegades, la fonamentació és, sí, del que diu el departament. I, evidentment, quan us dic algun consell que va un punt més enllà, va per l'experiència. Per l'experiència com a preparador d'oposicions, com a opositor de diverses oposicions, etc. Per què? Perquè també m'agrada molt dir-vos que és diferent del que fem a les aules del que hem de fer davant del tribunal. Entre comilles. Per què? Perquè a la programació, per començar, tenim un número de pàgines determinades. Per tant, no puc explicar en tant de detall totes les coses. Ja m'agradaria crear una situació d'aprenentatge ben detallada de 20 pàgines. Quedaria tot super ben explicat, ja ho sé. Però 20 pàgines per 6 situacions d'aprenentatge són 120 pàgines. No puc dedicar-li tant. Ja, però és que pel dia a dia m'aniria fantàstic. Una pàgina per cada sessió, ho tinc tot detallat, els exemples, els recursos. Sí, ojalà, però no és així. Per anar a una programació, que és el que has d'entregar, has de jugar les regles del joc. Sí? I quan jo estic jugant 24 hores, ja sabeu, jo em dedico exclusivament a això, a ajudar-vos a les opos, el meu cap pensa 24 hores amb una visió diferent, amb picardia, amb experiència, sí? Amb professionalitat, analitzant i modificant les coses que a mi em serveixen, aprenent de les coses que els han servit, els que han tret 10 amb les meves formacions i dic, vale, jo he ensenyat el mateix a aquestes persones. Aquest ha tret un 10, aquest un 8 i aquest un 3. Anem a veure què li ha passat a aquest, anem a ajudar-lo. Aquest que ha tret un 8, anem a veure què ha fet, què li falta per arribar al 10, i el que ha tret un 10. I a partir d'aquí jo vaig creant nous models espectaculars, i us dono idees noves. Sí? Tot això venia de departament i després Bruno, o altres persones. És a dir, mai em faceu més cas a mi que al departament. D'acord? I us dic ara, A mi, i quan dic a mi, a qualsevol altre. Sí? No us refieu ni del vostre propi preparador o preparadora, si no sóc jo en aquest cas. Vale? De fet, tots els que estan als meus cursos, jo els hi envio, jo els hi explico el que diu a la nova convocatòria, el nou departament o el que sigui publicat, jo ho explico, però els hi passo l'enllaç, Sí, jo els hi passo l'enllaç, perquè és que, ja us ho dic, no us refieu ni de mi, sí? Bueno, vaig a per les preguntes. Anna, només aquelles que veiem que són informació nova, perquè clar, són preguntes que s'han fet des del principi. Marta, la meva bona amiga Marta, quina il·lu tenia-te per aquí. Bona tarda, gràcies Anna i Bruno per aquesta entrevista. Una pregunta, aconselleu numerar els apartats genèrics i els epígrafs? Posaries un número 1, 1.1, 1.2, és opcional, ajuda, sí, no? Què penses? He vist diversos... O sigui, jo penso que si feu un índex amb numeració pot ajudar. També per estructurar-vos la informació. No és un requisit, però sí que pot ajudar força, perquè veus l'índex visual, veus quin apartat està dins d'un altre apartat i ajuda. La veritat és que veig una bona opció. Vale. 2, hem de crear un índex abans de la introducció? És a dir, posaria l'índex abans de la introducció o fer una breu introducció i després l'índex perquè entenem més bé com ho hem una mica enfocat? No hi ha una opció correcta, però penso que l'índex s'inclogui és important. He vist les dues opcions i les dues em semblen correctes, la De veritat. fet, de fet jo ahir al curs vaig apostar per fer-ho a la inversa. Fer primer una introducció que el meu grupet el que fem és una cita d'algun referent pedagog sobre el tema en qüestió. Val? Aquesta cita la justifiquem com la connectem amb el tema en qüestió i li donem la rellevància i la importància que té aquest tema a nivell curricular i a nivell social i educatiu. I a partir d'aquí fem una molt breu presentació del que després desenvoluparem. És una mica la presentació del que vindrà. I a partir d'aquí sí que ara detallem l'índex del que desenvolupem. Vam considerar, o jo els hi vaig explicar, que començar amb aquest toque distintiu, amb una frase potent, evidentment adient, contextualitzada i en rigor, amb una bona citació, perdoneu, li pot donar aquest punt de força, de creativitat i sobretot aquest punt diferencial, no? I
els hi deia una mica de que el tribunal està molt acostumat a veure un índex, una introducció, és a dir, una estructura, diguem, que fa que quan vagi a iniciar-me no tingui aquesta carta de presentació. En canvi, amb aquesta proposta ja et presentes d'una manera diferent, sí? Aleshores, bueno, aquesta va ser la meva aposta, sí? Que era una opció més, evidentment, índex, introducció o introducció, índex, sí? I després del teu feedback corrobores que les dues Sí. opcions poden donar peu a que sigui un tema de 10. Després ja veurem el Mhm. rigor, les faltes d'ortografia, entre altres coses. Vale? Es pot utilitzar subratllat negreta i cursiva a l'hora d'escriure? Entenc que és amb el mateix color, amb el bolígraf. Si poden Sí, subratllar, sí, sí, i tant, i tant. Sí, sí. sempre amb el mateix color, eh? Aconsegues fer una estructura i subratllar també el supòsit? Com? Aconseguies fer una estructura i subratllar? No sé. Bueno, l'estructura és el que hem dit, estructurar el tema i posar un índex. Val? No sé si era molt bé aquesta pregunta. Per l'aplicació didàctica, serveix per parlar de la rellevància d'aquell tema o és millor concretar una activitat? L'aplicació pràctica a vegades no és només una activitat, O sigui, l'aplicació pràctica molt depèn del tema que tu desenvolupis. És portar aquell tema teòric a la pràctica, a l'aula, sí? O sigui, hi ha temes que són més fàcils de fer, altres que són més difícils de portar a l'aula, però una aplicació no només ha de ser una activitat, hi ha moltes maneres de fer aquesta aplicació pràctica. És a dir, avui el que us estem donant són directrius genèriques, però la qüestió és que no et quedis simplement amb aquest fonament de coneixement, sinó és com això aterra al teu institut, a la teva escola o, evidentment, a la teva assignatura en si. A vegades té una implicació molt directa a l'assignatura, altres més de gestió de centres, altres Mhm. més d'avaluació. Bueno, però tot això, com al final, amb una activitat, amb una situació d'aprenentatge o en algun moment de la teva tasca docent, perquè ja sabeu que la nostra tasca docent no és només a impartir aquesta aula o aquesta matèria. Hi ha més coses al darrere, val? Per tant, d'això, intenteu donar-li la volta o sobretot, reflexionar en aquelles que és menys evident, però que segur que trobareu alguna cosa, segur. És aconsellable tenir una intro i una conclusió comuna per tots els temes? Bueno, aquí ja ha No, quedat claríssim, eh? En el cas de secundària que no tenim tanta influència dins del decret citat, s'hauria d'afegir? s'hauria d'afegir aquí al decret. Sí, Sí, clar. i tant. Sí, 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 sí. Bueno, clar, a lo millor aquestes preguntes les heu fet abans de que inicis d'explicar, eh? La bibliografia pot ser redactada o aconselles posar-la al final? Entenc com un apartat de bibliografia o hi ha temes que has d'incloure, o sigui, has d'incloure autors dins del tema perquè són requisit, ¿vale? Però sí que sempre va bé fer una bibliografia a banda, diguéssim, al final del tema. Al final, com a recapitulació o recollida, sí, evidentment. És a dir, el que he dit, els meus dos pòstics, un és el pòstic del que vaig escrivint entremig i l'altre el pòstic del final. Jo que no, amb aquestes coses em costa moltíssim, sí, doncs ho faig així. Recomanes alguna editorial per obtenir el temari? Ja et Recomano dic, personalitzar-ho. sí, primer personalitzar-ho, però així de base jo sempre ho dic, teniu l'opció de que Educalia, Zen i Mat, crec, que donen temes de mostra. Jo sempre us dic, agafeu un de mostra de cada un i el que més connecti amb vosaltres. Però total, cap d'aquests us servirà. En el sentit de que s'ha de personalitzar sí o sí. Vale? Mhm. A la redacció dels temes, l'apartat que diu marc curricular, es citen lleis actuals i ja està, o també algun tipus de relació? No, no, és que citar el decret 175/2022 i el 150/2017 d'escola inclusiva, fer aquests dos paràgrafs, no en diu res. Vale, però d'aquest decret, què en concret té relació amb el teu, amb el teu tema? Amb Exacte. alguna competència? Amb algun epígraf? Amb algun aspecte determinat? És a dir, has de concretar-lo, claro que sí. Bones, aquest esborrany inicial cal entregar-lo també? Sí, però el pots, és a dir, l'entregues però crec que s'estirpa junts, és a dir, no te'l Ah, pots a emportar. o sigui, a l'esborrany que ells fan? Sí, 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 sí. Sí, el, sí. És que pensava que deia jo la fotocòpia que els hi donen amb ells. Serà que els hi donen una fotocòpia amb el nom dels temes? amb els noms això, Sí. l'altre dia m'ho van preguntar. I el nom dels temes me'ls he d'estudiar? No, lo ideal seria que te'ls haguessis après, i potser no el número, però de dir, me'ls he estudiat tantes vegades que ja m'ha els noms, però sí, us donen una fotocòpia amb tots els Sí, temes, sí. amb tots els temes escrits, vale? Exacte.
Durant el desenvolupament del tema, és recomanable afegir cites directes o és millor posar idees genèriques citant a diversos autors? Cites directes... No, és a dir, com més... Aquí ja ho contesto jo. Com més directe, més rigor hi haurà, evidentment. A la bibliografia cal referenciar la llei? Bueno, és una bibliografia més. Creus que cal tornar a citar a dins bibliografia la llei? Ha d'aparèixer a la normativa. O abans o després, no? És a dir, Exacte. ja durant Sí, el tema en si. Sí? exacte. Jo aquí afegeixo, perquè jo sempre he tingut dubtes, dic que no sou tan estrictes, però ho pregunto jo, aprofito. S'ha de seguir la normativa APA o simplement posant nom, any i llibre o editorial i ja prou? O sou molt estrictes en la manera de citar? Um, no hi ha un criteri com a tal, però sí que ho miràvem que estigués ben citat, eh? En el nostre tribunal almenys ho miràvem, que estigués ben citat. Però ben citat en plana normativa, perquè ben citat és posar el nom, l'any, el llibre i l'editorial. Però la normativa APA et diu el cognom quan l'has de posar, el Ah, no, títol... no, això no, això no. Vale. És a dir, no hi ha una normativa, però sí que estigui ben feta la citació. Vale? Exacte. Estic ben fet la situació. Bruno, pots repetir ràpidament el guió per redactar els temes de 10? Gràcies. Ho trobaràs al Classroom. A lo millor no està, a l'Helena. Penseu que aquesta... No, moltes sou del curs, però també molta gent és gent que es prepara opos i avui ve aquesta oportunitat. ¿Vale? Però ja us dic, introducció... Bueno, 0, índex, que pot ser després de l'1, que a mi m'agrada després de l'1. Introducció, sí? Vinculació amb el marc curricular, definició, si cal, de la conceptualització dels principals elements conceptuals, desenvolupament dels epígrafs, que és l'altre apartat, que és, de totes les frases vaig detallant, ok? I després una conclusió i al final una bibliografia. Aquest seria l'esquelet, però cal també detallar lo màxim precís i posant 5.1, 5.2 o 2.1 o 2.3.2, sí? La part dels epígrafs del títol, que és on detalles allò que amb més concreció aniràs explicant. ¿Vale? En quin bloc recomano organitzar el temari d'educació física de primària? Això és del meu curs, ho teniu, i si no estàs al meu curs, això t'ho puc compartir, m'envies un correu, ¿vale? No I et puc compartir algun tema de mostra d'educació física de primària perquè vegis com és un tema de 10, ¿vale? I també puc dir com aconseguir-lo. La bibliografia dels llibres genèrics, manuals, s'han de lligar amb el text, és a dir, han de sortir en algun lloc del text amb una cita o no cal. La bibliografia dels llibres genèrics, manuals... Has entès la pregunta? Jo t'he llegit tal qual. No, no? Jo, no, bueno, he interpretat si calia posar els autors o les cites bibliogràfiques dins del tema. Entès això, no sé si és això al que referia. Um, Bueno, és el que han dit ara, no? És a dir, sí, sigui com sigui, és el que han exacte. dit. En el redactat del tema es poden relacionar amb altres temes per enriquir-lo més? No Si que es es pot penalitza? No, a veure, relacionar-los, vale. Diu, no és ben bé això, Montse. És el tema 3 que va relacionat amb el tema 4 i 5 sobre les competències matemàtiques, no és el cas, tal, en qüestió, el 3 és el que ara el vaig a desenvolupar, no sé què. És a dir, citar que aquest tema va relacionat amb altres temes penalitza, pot tenir valor, és indiferent? És indiferent, però sí que és veritat que afegir informació d'altres temes semblants sí que o sigui, pot penalitzar i força, la veritat. Vale. A la bibliografia podem afegir webs, per exemple, un tema sobre població en la web de l'INESCAT, d'on surten les dades del tema? Poder es pot. Clar, és que justament els temes d'anglès en qüestió és estrany, però sí que hi ha temes de física i química, de biologia i geologia de secundària que podria ser dient, vamos, que poder sí que es pot. Evidències de l'aplicació pràctica, com es fa? Evidències? Això és el que han dit, evidències d'aplicació pràctica és aquest tema realment, com el pots aplicar a una situació d'aprenentatge, a una activitat, com la pots fer coeducativa, com la pots fer inclusiva, com afecta a nivell d'un aprenentatge servei per aplicar-ho no sé on, sí? A la primera part de l'examen, que es desenvolupa del tema teòric, com fica a la primera part de l'examen? Bueno, això, Lorena, això és el mateix que he dit abans de l'aplicació pràctica. Podries posar algun exemple d'introducció o que ha de tenir? Gràcies. Sí, us puc posar un exemple, va. Us poso l'exemple, bueno, vaig ensenyar diversos ahir a la formació. A veure.
Mira, aquesta és sobreavaluació. És d'educació física, però bueno, és el que ja us dic, Jo començo... No es veu el boli? A veure, i l'altre quin era? Bueno, aquesta, que es va sobre l'escola inclusiva, val? Aleshores, fixeu-vos, a més, aquí tinc detallat aquests aspectes, Desenvolupament motor i percepció del nen discapacitat. Fixeu-vos que hi ha temes que el seu títol està super obsolet, Aquesta nomenclatura ja no s'utilitza, val? Començo amb una cita. Una escola inclusiva és aquella a la qual poden aprendre junts alumnes diferents. Una escola que no exclou a ningú, perquè no hi ha diferents categories d'estudiants. A l'escola inclusiva hi ha alumnes a seques, sense adjectius. No hi ha alumnes corrents i alumnes especials, sinó simplement alumnes, cadascú amb les pròpies característiques i necessitats. La diversitat és un fet natural i la normalitat. El més normal és que siguem diferents, afortunadament. El Pujolàs i la Lago, 2006. Començo així, Directament. I ara ve el que us he dit, l'explicació de la cita amb el que desenvoluparé. Pujolàs i Lago, amb aquesta cita, ens parlen d'una escola per a tothom, una escola inclusiva, com molt bé diu la llei 12-2009, val? Aquesta és d'igualtat, Després us cito amb el decret 150/2017 d'escola inclusiva. És a dir, fixeu-vos com estic. Aquesta és una temàtica d'inclusivitat, Començo amb una frase potent, dic, falta més, la introducció és una pàgina, però ho he retallat, Aquesta introducció d'aquesta frase la cito aquí i teníeu aquí una altra, Aquesta és d'avaluació, introducció. Una visió competencial de l'aprenentatge comporta canviar què, com, quan i per què avaluar. Neus Sant Martí. Sí? Immersos en una societat en constant canvi, necessitem certes estratègies i habilitats que ens facilitin la supervivència, tal. Va relacionada a les competències bàsiques. Aquesta veieu que és del decret 2015, Aquest no és del meu nou temari, el meu nou temari va amb el decret 175, però bueno. Però com ajudem els nostres alumnes a ser competents? Actualment són molt els pedagogs, mestres i diferents autors que coincideixen en el fet que l'ensenyament ha passat de centrar-se de manera d'adquisició de continguts a desenvolupar i comprovar l'ús competent mitjançant el procés d'avaluació i el coneixement de diferents situacions escolars. I aquí ja vaig començar a donar èmfasi al tema de l'avaluació, que és el que treballaré. Val? I ara aquí ja sí acaba la introducció. Així, l'avaluació passa de tenir un rol quantitatiu a representar un rol qualitatiu, fet que suposa posar el focus en el procés d'adquisició de les aprenentatges i de les competències. Bueno, etc. Sí? I això és com introdueixo amb una cita, si és d'avaluació ja va sí o sí la Neus Sant Martí, sí o sí, d'acord? I a partir d'aquesta cita fer una breu introducció de com abordaré aquest tema de l'avaluació, en aquest cas, a l'educació física. Vale? Ara tinc calor, perdó. És que m'he emocionat. Vinga. Anem per feina, Tenim 5 minuts, A les 9 en punt he de tancar la paradeta. Però si queda alguna cosa al tintero us ho explicarem. Hi ha un número de pàgines límit? No. Ho dic per escriure molt, sinó per la lletra més gran. Cap problema. Es pot utilitzar el masculí genèric per facilitar la redacció i la lectura? Us fixeu molt en si hi ha escrit en masculí o femení o és inclusiva la redacció? Home, en el meu cas era anglès. Llavors era més complicat de determinar, sincerament. Però entenc que sí que s'ha de tenir en compte. Jo utilitzo un paràgraf, de fet, que és del llibre d'Escoles que ensenya. És que us he de fer una mica... A veure si es veu. Oh, no es veu, maldita sea. A veure, aquí. Sí? Ho la llegeixo tal qual. Espera, que no és el meu. És que em va donar uns quants llibres. Aquests són els del sorteig, que en tinc tropecientos. Que em va donar, quan vaig fer-li l'entrevista, em va dir, sorteja un llibre. I ara no tinc el meu. És que el meu tinc subratllat, jo sempre ho dic, Si un llibre l'ha subratllat de 3 colors, és que l'ha llegit molt i molt bé, sí? Bueno, doncs no ho trobo. Però diu així, en aquell llibre, l'inspector està molt bé. Diu, durant el curs parlaré de professors, mestres, docents, tant en masculí com en femení, de forma genèrica. Així com alguns cops parlaré d'elles com d'ells, però la simbologia de referir-me a tots els magnífics docents que intervenen als nostres centres educatius. Així doncs, el gènere serà intercanviat de manera aleatòria, però sempre respectuosa, fent èmfasi a que la meva visió és totalment inclusiva i d'igualtat. Doncs, el nostre gremi així ho és i ho hauria de ser.
vale? Més o menys, l'he un poc tonejat, sí? De fet, al meu curs ja us he especificat aquesta frase. Vinc a dir que això ho posa a una de les primeres pàgines. De fet, jo la programació ho recomano, sí? Per no tenir que sempre dir els i les nenes i els i les alumnes, no sé què, per no tenir que utilitzar sempre això que perd la fluïdesa. Ah, això. I aquest ús es fa per facilitar la fluïdesa de la lectura, sí? Aleshores, aquesta frase que ara us he fet, jo recomano posar-la a la programació, així en cursiva, a algun lloc. I si podeu, també el tema. De fet, ja veureu, sí, que moltes vegades que parleu amb mi és demà ens veurem les dues. De fet, no sé si he dit així a l'Anna. A vegades jo dic, perquè de fet jo ja ho utilitzo de manera espontània quan parlo. I estic cansat, és a dir, ja m'he abusat del gènere masculí durant tota la història, doncs ara, per què no discriminar-les positivament? I moltes vegades, sí, jo parlo de manera femenina en situacions que no haurien de ser-ho tal vegada, però m'és igual. Sí? Si us escric jo per correu, moltes vegades us passarà. Eh? Doncs això, que us aconsello poder utilitzar aquest estribillo per justificar el fet d'utilitzar un gènere o una hora de manera distintiva i que no perdi la fluïdesa. Perquè és que si no és tant mental per tu com per anar canviant les paraules, a mi no m'agrada. És a dir, ho sento, eh? I, i aquest és el meu consell. Val? La frase que jo m'he inventat la podeu utilitzar, eh? No és ben bé així el llibre, eh? Si teniu el llibre o us ha tocat el llibre, tindreu la frase específica. Val? Hi ha 2 o 3 boles, anglès, 25 temes, ara 2. Han canviat, sí. És a dir, fins a 25 temes, 2. De 26 a 50, 60 era? 50, 60, sí. A 50 a 60, 3. Més de 65, 4. 5 ja no hi ha. De la mateixa manera que per la part del cas pràctic, per desenvolupament del tema, també poden portar els documents? No. No podeu portar els documents que sí que podeu portar el cas pràctic, que és el currículum, eh? Els autors només s'han de nombrar o s'han de fer cites? Com més ben referenciats, millor. Vale? Si el comportament no es pot valorar, com qualifico les competències específiques d'habilitats? És a dir, pots avaluar la competència específica, sí? Però si jo estic avaluant la resolució de problemes de matemàtiques i per fer els problemes matemàtics s'ha portat malament perquè ho feien en parelles i això s'ha portat malament, no li pots baixar la nota del problema matemàtic. Quan dic la nota, dic la qualificació. És un exemple. Però si tu estàs avaluant, sí, el treball col·laboratiu a l'hora de realitzar projectes col·laboratius a l'aula per resoldre problemes científico-matemàtics, doncs aquesta l'ha suspès. Suspès. Entenem que ja sabeu que quan jo parlo d'avaluació el tema de suspendre el tinc molt delicat, però sóc així exagerat perquè vaig per feina perquè vull que quedi molt clar. ¿Vale? Com introduir les aplicacions pràctiques amb exemples i tant. Un ejemplo vale que más que 1000 palabras. Ho sabeu? S'han de posar una contribució al PEC a l'ESA? Si pots, sí. Això a la programació. Es valora de manera positiva un fil conductor? No, ja ho va dir. No, per res. Ara, et pot a tu facilitar un fil conductor a l'hora d'explicar-te? Bueno, pues segurament sí. Això et pot limitar a utilitzar bé el currículum? Sí. Per lo tant, he d'utilitzar sempre el fil conductor? Depende. El post de demà, el meu post de demà, que el tinc preparat, és sobre fil conductors, diferents exemples, sí? Perquè veieu que no només hi ha un fil conductor de tot el curs. Que hi pot haver un fil conductor per trimestre, que pot haver un fil conductor que és un personatge extern que presenta les situacions d'aprenentatge, per tant, de fil conductor no té res, vale? T'has trobat molt rebuig i creus que hi ha poc suport al nou CV en altre membre del tribunal? Amb el nou CV, que és el currículum. Entenc que sí. Tu has trobat rebuig al nou currículum? Què en penses? Se t'ha mogut Rebutja la el nou... pantalla i et veiem un poc mal, però bueno. A veure. Rebutja el nou currículum, vols dir? No. Ho he entès, no sé, jo t'he llegit el que ha dit l'Adrià. Ho tornes a escriure, Adrià, no entenc molt bé la pregunta. Teniu una checklist a l'hora de corregir els criteris? El teniu? Sí, de fet, cada membre del tribunal ha de posar la seva ponderació, diguéssim. Sí, ho contrasten, suposo que eliminen el més alt i el més baix per buscar... És com a les Olimpiades.
Sou olímpiques, sereu olímpiques per un dia. Tindreu la medalla? Qui ho sap? Espero que sí, Però no medalles per totes, ho sabeu. S'ha comentat que l'estructura esquelet del desenvolupament del tema teòric és tal. A què es refereix la part de conceptualització? Sí, conceptualització és quan no és necessari a tots els temes, ni molt menys, però hi ha epígrafs que al mateix epígraf veiem paraules claus que després aniràs utilitzant molt sovint, no? Aleshores cal, per exemple, si parla de la paraula competència, que ara cada vegada, ara aquest any justament ja està més treballada, no? Però abans, quan parlàvem de la paraula competència, calia definir-la abans, perquè què és ser competent, no? Ara ja està molt, amb aquest nou currículum ja està molt més esmicolat, no? Però amb l'antic decret era necessari definir prèviament competència per explicar què és o no ser competent, perquè explicaré com treballar una competència, sí? És un exemple molt... Què vull dir? Que pot haver 2 o 3 paraules a l'epígraf que calgui definir més concretament, sí? No és necessari, és a dir, no és imprescindible, però demostrar rigor i especialització sobre la temàtica. Aleshores, bueno, que sàpigues que és una opció més. A la meva parella li van preguntar quina escola treballava. Jo tinc por perquè sóc de la concertada i m'estic... Però no tens per què dir. És a dir, és igual. És a dir, tu pot preguntar per interès. Sí? Però no tens per què dir la veritat ni molt menys. És a dir, aquí, en aquest cas, podries dir una mentirijilla. Sabem alguna cosa de la CGT que vol impugnar el concurs d'oposicions? No, no, aquestes coses ni m'importen ni ho vull veure, ni vull que ho escriguis mai més aquí. Perdona, que hagi sigut així, però això són les típiques coses que... Saps alguna cosa? Tu saps alguna cosa? Ho han publicat? El departament ha publicat alguna cosa? No, doncs fora. De fet, i t'agrairia que aquest tipus de preguntes, sí, no les compartissis, i si vols compartir-les, aquest tipus de neguits, me'ls fas directament a mi, que jo faci de cortafuegos, sí? D'acord? Aleshores, jo tot el que les coses que es diuen no m'importa, sí? Això sí, si vols, sí que pot ser dels típics que a l'institut diuen «Ei, que sabeu que les volen impugnar?» Així aconseguiràs que potser alguns dels teus opositors, mai ben dit, contrincants, potser es desanimin i diuen «Hòstia, però si ho han d'impugnar no estudiaré». Millor, un menys, que competeixin tu, ¿vale? Sí? Però repeteixo, ho he dit clarament. Això no vull sentir aquestes coses. Me trobo amb en temaris que es fa estudiar informació i considero que el no estar al decret central podria estar obsoleta. Ho valoreu negativament? És que són temes antics i el que s'hauria de fer és actualitzar-los, a part de fer-los vostres i actualitzar-los és important, perquè són Penseu temaris que antics. el tema que us he ensenyat abans era del nen discapacitat. És a dir, avui en dia és un terme que no utilitzem com a tal, que té necessitats educatives especials o NS. I el primer que contextualitzo és que és un nen discapacitat. És un nen diferent, no hi ha nens diferents. Ni és un problema, sí? No és un nen problemàtic, és un nen simplement a les seves singularitats, no? Per tant, la teva tasca és que aquest concepte, si ha evolucionat, de fet, si aquest concepte ha evolucionat, a conceptualització, a mi m'agrada definir-lo i veure que discapacitat explicaria que a partir d'ara discapacitat el veure com necessitat educativa especial, sí? Perquè determina no sé què, no sé quantos. Vale? Bueno, de fet, va sortir fa res, que s'ha aprovat la llei. Com es diu? El terme de discapacitat, no, de... minusvàlid, no. S'ha canviat el terme a nivell de... Ostres, Bruno, si va sortir ara la notícia. Deficient, Com era, Júlia? Ah, deficient? sí, deficient per quin? No ho sé, no ho sé. Crec que era Pues, deficient. sí, diria que era deficient per un altre terme més inclusiu. Oh, quin fallo. Pues això ho hem de saber, perquè això ho has de posar al teu tema. Ha sortit fa res, que ara estem atents a canviar-ho. Val? Investigueu. Jo també ho investigaré ja per curiositat. Hi ha algun lloc on ho aconseguir el temari gratuït? Tot el que jo t'ho dic ara, tot el que és gratuït és, és una merda, perdona, l'expressió. Menys les nostres sessions, que són l'hòstia. No, fora conyes. No sé, busca per internet, però el temari és gratuït, ja et pots imaginar, el nivell de personalització que tindrà aquell temari. Carme, hola, bona nit, moltíssimes gràcies. Una coseta, soc de València i tinc dubtes a l'hora de si he d'escriure els temes en català oriental o deixar-lo en valencià. Què passa? Es presenta a Catalunya?
Entenc que, bueno, és que això, clar, és una informació que jo realment no tinc, Clar, sincerament. justament l'Anna, com que ho ha corregit en anglès, l'anglès de valencià i l'anglès català, si fos l'anglès meu sí que ho notaria, perquè el meu anglès és un anglès, sempre dic, és un anglès nepalí, vale? Perquè parlo en plan indi, saps? Però No em vull moltes restar. gràcies, algun diuen moltes gràcies. Ha de ser 100% redactat o poden incloure taula i exemples? Hi pot haver alguna taula, alguna graella, algun guió, algun... Pregunta. No ens hem trobat en aquest cas que hi hagi graelles, eh? Crec que és més profitós amb un supòsit, potser. Però en un tema realment no hi ha molta funcionalitat amb una graella. Jo sempre dic, en compte les graelles, perquè no hi ha res més lleig que una graella feta en línies amb alçada. Sí? Mm, mm. Si tens molta traça, genial, perquè al contrari, jo fliparia i diria, uau, li pujo la nota, no? No, és broma, però aneu en compte amb aquest aspecte, vale? Marta, moltes gràcies. Anna i Bruno, moltes gràcies per tota la informació facilitada i sobretot pel vostre temps. Com sempre, molt interessant i útil. De res. I llegeixo les últimes i em sap molt greu, deixant algunes però havíem d'acabar a les 9 i se'ns en va i se'n va tot el timing. El tribunal té una plantilla d'avaluació comú entre tots els tribunals o cada tribunal fa la seva? Més que cada tribunal és cada especialitat. És com un... O sigui, cada especialitat té un cap de tribunal amb un inspector i llavors ens donen les directrius específics a la nostra especialitat. Sí. Es grava la sessió, sí, us compartiré la sessió. Montse, moltes gràcies, Anna i Bruno. Ens veiem el dimarts. Sí, el dimarts ja sabeu que tenim la sessió en directe. Bueno, la nostra, el del curs. El tribunal té una plantilla d'avaluació comú, sí, això és el que he llegit, sí que es queda gravat. En el desenvolupament del tema, a part d'explicar el tema i posar exemples i les seves possibles aplicacions, explicaries com avaluar-ho? Depèn del tema de l'avaluació, del tema de l'explicació, és un detall més, sí? Podria, de fet, jo dic, si pots que l'exemple dic com l'avalues i una pinzellada, aquí hi ha rizar el rizo, però seria brutal, com ho podries adaptar per fer-ho més universal o més inclusiu. Vale? No és fàcil sempre, però si pots arribar a aquest nivell, seria ja brutal. Una pregunta, Bruno, el d'especialitat de música, la prova pràctica, el tipus de partitura a nivell és molt difícil, ho sabeu o algo? Ho sento. Jo avui ho he escrit alguns, que música, la part pràctica aquesta no us puc ajudar gens. Sí? Sí que sé que l'últim any va ser més fàcil, per companyes que ho han fet, però sense criteri, i us ho dic. Quan jo no tinc criteri ho dic sempre. Per explicar millor la relació a la pregunta anterior, pregunta si us heu trobat a molts membres del tribunal que rebutgen aquest nou currículum a favor de les competències o les notes qualitatives. És a dir, que els agrada més lo numèric que qualitatiu i que li agrada més l'antic currículum que el nou. T'has trobat alguna cosa? No, no. Això ja ens hi posicionarem. Això volia fer unes tertúlies pedagògiques, sí, amb inspectors o cracs com l'Anna i parlar de currículum, de què veiem, no? El nou currículum, pros, contres, De fet, ja et dic, jo li veig molt de pros i contres, sí, però sí que us dic alguna cosa és que la balança de pros, és a dir, a favor, és immensament superior, Evidentment que li trobo moltes mancances, però tot i això, per res. Alexander, disminuït. Molt bé. No existeix disminuït. En anglès cal que diem el decret o el podem deixar-lo en català? Anglès. Tot en anglès. Ah, vale. Disminuït canvia per discapacitat. Veus? Quan fa la defensa de cada exposar la conclusió puntua, la defensa ja ho explicarem. S'ha canviat disminuït per ser discapacitat. Molt bé. Tinc clar que el centre escolar que menciona la programació és anònim, però si faig l'examen al Maresme i dic que una característica és molt significativa, sàpiga a qui em puc parlar. És un problema? No, no passa res. No passa res. Sí? Una altra pregunta, última pregunta, a més, que bé. És que m'estic quedant sense veu, Cal mencionar el Real Decrets, el 217 i el 243/2022? De fet, no sé quins són aquests, perquè són el 157/2022, que jo sàpiga, el Real Decrets. Però bueno, cal mencionar els Real Decrets? El tema? Sí. No, no cal. Roser, a Balears encara no ha sortit la convocatòria. Veig que el temps se'n tira damunt. Per on començar a avançar? A Balears, programació. Fets a programació, fets les nous situacions d'aprenentatge i els temes ja vendran. Si és prioritari abans tenir la programació, perquè a més te servirà tota la vida. Sí? Ara sí, moltes gràcies. A reveure, Superprofes, us envio tota l'energia
podem, sí? Organització, constància, il·lusió i que sapigueu que l'Anna i jo estem aquí a l'altre costat per tot el que necessiteu, sí? I sobretot això espero que us hagi sigut d'ajuda i d'inspiració i que ens puguem tornar a veure ben aviat. Gràcies. Adeu, adeu, i moltes gràcies, Anna, per Adéu, que estar vagi aquí bé. també. Ciao. Merci.